La Generalitat i el govern balear acorden una aliança comuna per a reclamar al govern estatal un nou model de finançament just i transparent. El president Puig i la presidenta de les Illes Balears, Francina Armengol, coincideixen en la necessitat d'un model que garantisca recursos suficients i necessaris per a ambdues autonomies. El Consell manté la màxima coordinació en front del mosquit tigre per a minimitzar l'impacte del virus Zika, malgrat el baix risc de contagi a la comunitat. La segona edició de la 10K femenina pretén superar les 3.000 inscripcions. La carrera patrocinada per la Diputació de València es celebra el 6 de març, Dia Internacional de la Dona. El govern provincial de Castelló lidera en Qualicer la defensa de la ceràmica de Castelló com la més innovadora i de més qualitat del món. La jornada Vila Emprèn celebrarà el 24 de febrer la tercera edició com a punt de trobada i espai d'oportunitats per als joves emprenedors de la ciutat de Vila Real. Benvinguts a l'informatiu de TV4, la seva televisió de proximitat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, i la presidenta del govern balear, Francina Armengol, han subscrit de l'acord del Consolat de Mar, una declaració de col·laboració entre amb dues comunitats que estableix una aliança comuna per a trencar amb l'actual statu quo en torn del sistema de finançament autonòmic i instar al govern estatal a posar en marxa un nou model que garantisca els recursos suficients i necessaris per als dos territoris. L'acord defensa que aquest nou sistema de finançament ha de permetre un increment de l'autonomia fiscal, principalment en l'àmbit tributari, corregir els desequilibris verticals entre els diferents nivells d'administració, atès que l'actual distribució de recursos entre l'Estat i les comunitats no té relació amb el seu marc competencial, així com garantir la igualtat horitzontal entre comunitats autònomes a partir d'un fons de garantia dels serveis públics fonamentals. A més, és també un requisit que el nou model de finançament siga transparent i s'establisca en fórmules clares de càlcul a partir de variables no discrecionals. El sistema judicial valencià i l'administració de la Generalitat han de convertir-se en motors del canvi econòmic que impulsa el Consell per aconseguir els objectius del Pacte del Botànic. Així ho ha exposat la consellera de Justícia, Gabriela Bravo, durant la seva intervenció en la Tribuna Mediterrània de Nova Economia Fòrum. La consellera Bravo ha recordat la situació de crisi econòmica, política, social i de valors, en definitiva, la crisi del sistema democràtic que travessa la Comunitat Valenciana i les conseqüències de la qual han patit amb especial duresa els ciutadans. En la persecució d'aquest objectiu, la justícia juga un paper vital perquè és un servei públic imprescindible per al progrés econòmic, per a construir una comunitat basada en un model productiu dinàmic, competitiu i sostenible que desperte confiança, que puga competir en els complexos mercats internacionals i que gaudisca d'un adequat desenvolupament social i econòmic. En aquest punt la consellera ha hecho un breu relato de todas las medidas adoptadas en la actual legislatura para potenciar la labor del jutjats, tribunals y fiscalías valencianas. El Pacto del Botánico es una herramienta que pretende revertir esta situación y para ello coloca al ciudadano en el eje central de las políticas públicas. Es un acuerdo comprometido comprometido con un marco institucional inclusivo y transparente, que desarrolla estrategias eficaces al servicio de la ciudadanía. El acuerdo, según su propia literalidad, defiende una política del pueblo, capaz de situar a las personas en el centro y a las instituciones en manos de todos, con el diálogo por bandera, junto a la pluralidad, la participación y la mirada puesta en el largo plazo. Porque en democracia su verdadero protagonista, recuérdelo siempre, es el ciudadano. Para rescatar personas necesitamos, por tanto, su acceso a la Administración de Justicia y dotar a la Generalitat de una Administración capaz de prestar el mejor servicio público posible. También es necesario superar el actual marasmo económico y la justicia les puedo asegurar, juega también un papel vital y esencial para el mundo económico, porque es un servicio público imprescindible para el progreso económico, para construir una comunidad basada en un modelo productivo dinámico, competitivo y sostenible que despierte confianza, que pueda competir en los complejos mercados internacionales, que goce de un adecuado desarrollo político, económico y social. Si es lenta, la justicia sepulta cualquier expectativa de prosperidad económica. La actividad empresarial persigue el máximo rendimiento económico en sus inversiones y que éstas perduren en el tiempo, lo que resulta incompatible con un sistema judicial inseguro y obsoleto. La Comissió de Coordinació Institucional sobre el mosquit tigre i altres vectors transmissors de malalties com la qual produeix el virus Zika ha mantingut una reunió en la seu de la Direcció General de Salut Pública des d'on s'ha traslladat un missatge de tranquil·litat a la població davant el baix risc de contagi d'aquesta malaltia. La secretària autonòmica de Salut Pública i del Sistema Sanitari Públic, Dolores Salas, ha recordat que fins avui no s'ha registrat cap cas de malaltia del virus diagnosticar a la comunitat valenciana, ni autòcton ni importat d'un altre país. I ha explicat que si bé la malaltia que produeix aquest virus no és greu, si existeixen sòspites que pot provocar malformacions o problemes de tipus neurològic en els bebès de dones embarassades infectades amb el virus. De fet, en les zones de major presència del virus s'ha detectat un major nombre de casos de microcefàlia. Per part de sanitat, Dolores Sala s'ha recordat que el sistema sanitari ja té la informació actualitzada sobre la malaltia, el seu diagnòstic i tractament, així com la seva vigilància. Transmitir a l'opinió pública, en primer lloc, que en aquest moment, a nostra comunitat, i en, en Espanya no hi no ha cap risc important per aquest problema de salut, perquè no hi ha cap cas autòctono que s'hagi declarat. ni en ningún caso importado a nuestra comunidad en España, sí que hay algún caso aislado, pero es importado de zonas donde en origen sí que hay infección por esta enfermedad. Esta es la primera mensaje que queríamos trasladar. Nuestros profesionales sanitarios están informados, hemos distribuido información detallada en toda la red asistencial. También, más específicamente, estamos, nos hemos puesto en contacto con, con, la sociedad, con la Sociedad Valenciana de Ginecología y Obstetricia, porque, como saben, se ha detectado alguna relación de, de estas infecciones con algún problema neurológico en recién nacidos en los países donde sí que se ha producido eh, este, este virus. Y entonces, bueno, estamos en contacto con esta sociedad para poder también difundir la información y ponernos de acuerdo con ellos en todas las medidas que tengan que conocer eh, respecto a este problema. Estem en una situació que no s'ha de vendre com una situació d'alarma. Hi ha una coordinació, crec que és molt ben organitzada per part de tots els departaments de la Generalitat i, a més, també conjuntament amb les altres administracions. És molt important que això sigui així. Això s'està fent i es farà amb la mesura que vagin passant les coses, que canvien, que pugen les temperatures. Sabem que a mesura que pugen les temperatures el problema és quan es pot plantejar d'una manera més evident, però tot això està previst, això està coordinat i el que falta segurament és només dir que també és una responsabilitat de cadascú dels ciutadans, el del de, fet de lluitar contra contra el mosquit, no? És a dir, no és una qüestió que es pugui fer des de les administracions només. Sabem que la situació en la que estem implicats afecta sobretot a zones periurbanes, per tant, a zones que estan lligades a lo que és la els els domicilis de de la gent i per tant és molt important que la gent d'alguna manera també s'impliqui en això a mesures d'anar fent tot allò que s'ha de fer per tal de de plantar cara a, a, este, a este problema. No? Nosaltres sí que farem una tasca de seguiment, una tasca d'informació i una tasca d'ajut allà on sigui necessari, però és important que se sàpiga també que la població ha de, ha de participar. Això és una uh, cosa de tots. Aquestes coses no s'acaben a través de grans operacions logístiques, sinó que s'acaba diguem, en la microintervenció i la microintervenció passa també per la, pel que pot fer cadascú. Nosaltres tindrem una, un estudi, diguem, seguit d'això i, per tant, el mapa, de presència del mosquit el podrem anar actualitzant i donar-lo a conèixer periòdicament. Més coses. La vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, es reuneix amb una delegació d'agències de Nacions Unides amb l'objectiu d'establir canals de col·laboració en la posada en marxa conjunta d'accions encaminades a reduir la pobresa i la desigualtat, així com a protegir el medi ambient. Aquests són alguns dels aspectes que es desenvolupen en el programa Objectius de Desenvolupament Sostenible, impulsats per Nacions Unides. L'objectiu de la reunió és explorar les bases de col·laboració entre la Generalitat i les agències de l'ONU perquè la comunitat valenciana, donades les seues característiques socioeconòmiques i polítiques, contribuïsca a aconseguir els 17 objectius plantejats per Nacions Unides per aconseguir transformar el nostre món. Nacions Unides ha iniciat una campanya denominada Objectius de Desenvolupament Sostenible perquè els països adopten un conjunt de compromisos globals per a erradicar la pobresa, protegir el planeta i assegurar la prosperitat per a tots com a part d'una nova agenda de desenvolupament sostenible. Cada objectiu té metes específiques que han d'aconseguir-se en els pròxims 15 anys. Els 17 objectius de desenvolupament sostenible en els quals centra la seva labor Nacions Unides són la fi de la pobresa, fam zero, salut i benestar Educació de qualitat o igualtat de gènere, entre altres. I ara paren atenció a aquestes dades. La directora general d'Indústria i Energia, Júlia Company, ha destacat que la Comunitat Valenciana ha registrat al mes de desembre de 2015 el major avanç de l'índex de producció industrial l'IPI, de tota Espanya, amb un creixement del 7,3% respecte al mateix mes de l'any anterior. Aquest increment la situa per davant d'altres autonomies com Andalusia, Madrid o Catalunya. A més, aquest augment és molt superior al que ha registrat la resta de Espanya que ha sigut del 2,9%, segons les dades que ha publicat l'Institut Nacional d'Estadística. De en aquest sentit, Companya ha ressaltat que des de la Conselleria d'Economia Sostenible ho valoren molt positivament perquè és molt bona prova dels esforços que estan realitzant des del Consell perquè el creixement industrial s'assente sobre el nostre territori. Durant el mes de desembre de 2015, destaca el creixement aconseguit per sectors com maquinària i equip, paper i cartró, Arts gràfiques, taulei i fusta. Canviem d'assumpte. La diputada valenciana d'Esports, Joventut i Igualtat, Isabel García, ha presentat en roda de premsa la segona edició de la carrera 10K femenina Dia de la Dona Esportista, que es disputarà el 6 de març a València amb motiu del Dia Internacional de la Dona. Isabel García ha començat dient que les associacions li donen les gràcies a la diputació per col·laborar en diferents projectes, però que és ella qui volia donar les gràcies per donar-li l'oportunitat de col·laborar en en projectes com aquest. La diputada ha destacat que aquesta carrera, patrocinada per la Diputació, és un dels nombrosos actes que celebrarà la Diputació amb motiu del Dia de la Dona. Isabel García també ha destacat el caràcter benèfic de la carrera que es destinarà a l'Associació de la Síndrome de Red. La directora de la carrera, Meravelles Aparicio, és presidenta de Nosaltres Esportistes, una associació que aposta per fomentar l'esport en les dones i ha dit que aquesta és una bona ocasió perquè el running es pot començar a qualsevol edat i això és important per a les dones que no han practicat cap esport abans. La directora de la carrera ha agraït a la diputada Isabel García que la Diputació aposta per aquesta carrera i que es veja l'esport femení d'una manera diferent i més igualitària. Maite Girau, regidora d'Esports de l'Ajuntament de València, ha destacat que aquesta carrera és l'única deuca femenina d'Espanya i seguiran treballant amb polítiques esportives que visibilitzen a la dona en l'esport. Pau Pérez Rico, com a director de comunicació del Corte Inglés, que patrocina la carrera, ha destacat que aquesta empresa seguirà col·laborant amb l'esport i tenint en compte que la majoria de la plantilla del Corte Inglés és femenina, espera que se sumen a una alta participació. Més coses, el govern provincial lidera en Qualicer la defensa de la ceràmica de Castelló com la més innovadora i de màxima qualitat a tot el món. És per això que la Diputació de Castelló ha desplegat en la 14 edició del Congrés Mundial de la qualitat del taulell i del paviment ceràmic Qualicer tots els recursos per acostar als prescriptors de tot el món les prestacions del producte ceràmic castellonenc. Concretament, el comparador online Solconfer protagonitza tant l'estand informatiu que la Diputació ha instal·lat a l'entrada del Congrés com la conferència que ha impartit el Govern Provincial com a part de la primera jornada d'aquest conclave internacional. El diputat de Promoció Econòmica, Salvador Aguilella, ha assenyalat en l'acte d'obertura de Qualicer que per a la província de Castelló sempre és una bona notícia la celebració d'aquest Congrés que va néixer l'any 1990. Internacionalitzar l'ús de sol concert, l'eina que la Diputació ha creat al costat de l'ITC, és un dels objectius prioritaris que el govern provincial s'ha marcat després de l'èxit de la resposta rebuda pel sector en la presentació d'aquesta aplicació la setmana passada en Cebisama. Cal recordar que la importància de presentar aquests recursos en Qualicer està que aquest Congrés Mundial reunirà a Castelló a 600 persones del sector públic objectiu prioritari d'aquesta aplicació informàtica de cara a promocionar l'ús de la ceràmica de la província a tot el món. La Diputació col·labora amb 50.000 euros a l'organització d'aquest Congrés. Canviem d'assumpte. La regidoria de Cultura a l'Ajuntament de Castelló, dirigida per Verónica Ruiz, ha anunciat que el cantautor valencià Pau Alavajos ha triat la ciutat de Castelló com un dels jocs on realitzarà la gira en la qual presentarà en directe les cançons del seu nou treball discogràfic, l'amor i la ferocitat. Així, Castelló rebrà Alavajos en directe el pròxim 11 de març en el Teatre del Raval. La nova col·lecció de cançons viscerals està disponible des de dimarts passat 2 de febrer, en totes les plataformes digitals i es podrà comprar físicament en les tendes a mitjan de febrer. El sisè disc de la Bajos, que ha sigut gravat íntegrament a Nashville, Estats Units, amb el productor nord-americà Brad Jones, és un àlbum que suposa un pas endavant decisiu en la trajectòria de l'autor de Torrent. Gravat en directe, sense claqueta i amb tota la cruesa analògica dels amplificadors de vàlvules i la veu nua, sense filtres ni postproducció, Pau Alavajos proposa una col·lecció de cançons viscerals escrites des del ventre i amb el cor en la gola. Un àlbum amb els arranjaments pràcticament cinematogràfics pensats com una espècie de banda sonora per a una pel·lícula, un treball en el qual els mateixos es posen al servei d'unes lletres esquinçadores i brutalment sinceres una literatura autobiogràfica i afiladíssima marca de la casa. I la Biblioteca Universitària del Coneixement de Vila Real acollirà el pròxim 24 de febrer la tercera edició de la jornada Vila Empren, una iniciativa que naix de la inquietud de l'Ajuntament de Vila Real d'impulsar els projectes Vila Beca Empren i d'aquesta manera promoure l'esperit emprenedor dels joves de Vila Real. L'alcalde de la ciutat, José Benlloc, ha anunciat la convocatòria d'aquesta nova jornada que suposa sobretot un punt de trobada del talent de la ciutat i un espai per a generar noves oportunitats als joves. El propòsit de la jornada, Vila Empren, no és un altre que reunir emprenedors de diferents perfils en un dia d'exposicions, tallers creatius, treball col·laboratiu i networking. En aquest marc, els joves que han gaudit d'una Vilabeca Emprent, experiència o integrar, protagonitzaran una cita que es configura com el portal de llançament de les seues idees. La jornada gratuïta i oberta a tot el públic està dirigida als joves que han participat en el programa Beca a més d'emprenedors, estudiants, empreses de nova creació o consolidades i entitats que promouen l'esperit emprenedor. Al llarg del matí, els assistents participaran en les diferents diferents zones de treball i assessorament de les empreses col·laboradores. I també podran escoltar de primera mà l'experiència d'empreses joves que han pogut assolir els seus reptes. A més, les empreses de nova creació que ho desitgen podran presentar el seu projecte durant 3 minuts i optaran al Premi Vila Empren, que valorarà les idees, la creativitat i la manera de vendre el seu projecte. És moment de fer una ullada a la resta de poblacions de la comunitat valenciana. Música els malalts d'Alzheimer de les comarques de l'Alcollà, el Comtat i la Folla de Castalla tenen des d'ara un nou mètode per a reduir els efectes de la malaltia. Consisteix en estimular les seues capacitats mitjançant la música feta amb els seus propis cossos per a retardar la pèrdua d'aptituds. L'Alzheimer s'ha convertit en una de les patologies amb més incidència entre el col·lectiu de les persones majors als països desenvolupats. De fet, durant els darrers anys s'ha detectat un augment del nombre de casos i de persones afectades per aquesta patologia, que converteix a qui la pateix en algú sense coneixements ni records. Esta malaltia té incidència a les comarques de la muntanya a la cantina i, de fet, existeixen associacions que es dediquen a cuidar i tractar els pacients d'Alzheimer, incloent tècniques novadores destinades a millorar els tractaments i reduir els efectes de la malaltia. Una d'elles és l'Associació de Familiars i Amics de Malalts d'Alzheimer del Coi i Comarca, AFA. Els seus centres de la ciutat dels Pons han posat en marxa el conegut com a mètode BAPNE, que consisteix en estimular els pacients utilitzant com a ferramenta la música, L'instrument, en aquest cas és el propi cos dels malalts i educadors amb el que s'aconsegueix estimular-los emocional, psicomotriu i cognitivament. Un mètode de d'estimulació cognitiva el eh, que fa és prevenir el deterioro cognitiu a través eh, del de, desarrollo de múltiples àrees i l'instrument principal és La percusión corporal, la percusión del movimiento corporal. Es un método muy muy global y lo que hace es el desarrollo de la atención, de la memoria, de la concentración y los principales beneficios son el retraso del deterioro cognitivo que puedan tener y es el beneficio del mantenimiento de las capacidades conservadas y los beneficios de, de los niveles de vida, mejorar la calidad de vida. Los tres elementos principales son el movimiento, el, el canto y, y luego también lo que es la música. Entonces, estos elementos son elementos que forman una sinergia de estimulación que, a través de todo el movimiento del cuerpo, a prácticamente a todos los usuarios del centro les, les motiva. La implantación este de este método de Alcentres da al COI a posible gracias al apoyo económico del Rotary Club de la ciudad, que permite exportar a educadores expertos en él. Consisteix en l'aplicació de ritmes, cants i moviments per a aconseguir que les seues capacitats es mantinguen durant més temps, retardant així l'abans de l'Alzheimer. La primera prova ha obtingut bons resultats a les instal·lacions alcoianes de l'associació. Vienen las, las formadoras, principalmente, aunque está coordinado por el doctor Javier, vienen dos formadoras a los centros, eh, Natalia y una neuropsicóloga, Elena Pérez, Y ellas, junto con los técnicos y el personal de asistencia directa en la asociación, trabajan con, con los usuarios. ...actualmente eh, estamos ahora pues en, empezando con, el, con la terapia... ...entonces se está estudiando a ver quién puede participar... Y, ...y quién no tiene aptitudes o capacidades... ...para poder beneficiarse de este tipo de terapia... ...porque claro al implicar una serie de estimulación eh, global... ...se necesitan también tener una serie de, de requisitos... ...a nivel psicomotor que, que también eh, per, les permita beneficiarse... ...estas iniciativas para nosotros son súper positivas... Pues, es la línea que que a la associació le gusta le gusta seguir porque claro, son terapies novedoses, teràpies que que impliquen activitats noves para no sempre fer lo mateix. Que... El mètode BAMNE ha sigut desenvolupat pel professor de la Universitat d'Alacant, Javier Romero i compta amb més de 70 publicacions relacionades. I arrenquen les presentacions falleres a la localitat del Musafes. La primera de les comissions en presentar les seues màximes representants ha estat la falla amb més història de la localitat, la Primitiva. La nit del dissabte, la comissió de la falla Primitiva del Musafes es vestia de gala per gaudir de la presentació d'aquest 2017. Una cita molt especial per a qui es convertia en la fallera major d'aquest exercici faller, Elia Lepuz. Per a mi és un enorme plaer representar a tota la meva comissió i avui és una nit que estic molt orgullosa i que tenia moltes ganes que arribara. S'ha sigut un regal del meu home, la decisió la va prendre ell, però eh, estic molt agraïda perquè és un, un enorme regal. Jo soc fallera des de sempre, el president de la falla i l'orgullós marit de la ja fallera major ens revelava el treball que hi ha darrere d'aquesta nit màgica. Treball ha un ritme molt fort, frenètic, moltes persones implicades, molta feina, molts arreglos, inclús a l última hora. Un estrès gran per a moltes persones i la recompensa és que avui posteix que l'acte No faltaran els moments emotius en una nit on també es reconeix la trajectòria d'un membre de la comissió. Jo he sigut 10 anys fallero de la falla primitiva fa molts anys i ara que s'ha xerrat recordada de mi, doncs per mi és un orgull. I també la Corporació Municipal va participar d'aquesta primera presentació que continua la tradició de l'any faller. La falla primitiva, la falla que durant les últimes quatre dècades ha estat en el poble Musaf, és la més antiga, la que més falleros i més falleres té. O sigui, una falla, la falla important eh, i una falla que avui comencem per ella, però a partir d'ara pues, anem a tindre en els pròxims cas de setmana pues, la, la presentació de les altres dos, també. El dia següent, ja diumenge, la comissió infantil tenia altra festa preparada. En aquesta ocasió, per donar a conèixer la seva màxima representant. Fa cinc anys la meva germana va ser la fallera major infantil de la falla primitiva i a mi pues, em va il·lusionar i des d'aquest moment eh, vaig dir que m'agradaria ser la fallera major infantil. Aquest acte també van viure llàgrimes, somriures, moments inoblidables per als màxims representants de la comissió. Espere que la gent acabi l'exercici amb bona cosa d'harmonia, que és com toca. Treballem, ja estem treballant també per a que tot estigui a punt de setmana fallera, que mos queda això. Tenim molt de convoy, tenim moltes ganes de festa. L'himne regional inundava el centre cultural per posar fi a aquesta gran presentació, la primera de les tres que el municipi haurà durant aquest mes. Cantem! La Semana Santa de Orihuela, ya te tots seus el Seus Carrex, el mes destacat y esperat, el del Caballer Cobert, ya te nom y cognoms. Es Tomás Saez. qui s'ha ratificat el seu Nomenament en un ple extraordinario. Es Tomás Saez. En Orihuela, pocos son los que no lo conocen. Gran amante de la Semana Santa Oriolana, ha sido designado nuevo Caballero Cubierto y procesionará en la distinguida procesión de Sábado Santo en Orihuela. El alcalde Oriolano ha sido el encargado de anunciar este nombramiento. Una persona que, como es lógico, ha, ha llevado a, a esa unanimidad en el, en el apoyo y creo que es una persona que hace honor al nombramiento, a lo de caballero. Es un caballero, es una persona que es muy querida por, por todos y que tiene un arraigo importante en la Semana Santa. Saez participa activamente en hacer más grande la Semana Santa de Orihuela, declarada de interés turístico internacional. Es presidente de la Cofradía de los Pilares de la Soledad. Estuvo en la refundación de los Armaos y fue secretario del Perdón durante 25 años. Participó en la Hermandad del Silencio o en el Cristo de la Buena Muerte. No solo eso, también forma parte de los cantores de la Pasión Federico Rogel. La Semana Santa la lleva en la sangre desde que nació y se la inculcó su padre, quien ostentó varios cargos. Lo hago lo mejor que puedo, eh, pero no sé, no tengan duda que me lo paso muy bien. Tengo poco mérito, puesto que me lo paso bien, entonces, pues empieza, todos los deberes se van diluyendo. No voy a decir que es el leitmotiv de mi vida, pero todo gira en torno a la Semana Santa. El nombramiento se ha producido en una junta local de gobierno extraordinaria que ha contado con la participación de todos los portavoces de los distintos grupos políticos que conforman la corporación municipal. La unanimidad en el apoyo a este nombramiento la ha roto Cambiemos Orihuela, quien en un comunicado explica su abstención en el hecho de que esta figura a su juicio ostenta la confusión entre los poderes democráticos y la jerarquía católica. El resto de grupos han apoyado el nombramiento de Tomás Saez, que será ratificado mañana en pleno. Tomás Saez ha agradecido el apoyo de los grupos políticos, a excepción de Cambiemos. Este oriolano de 59 años vivirá esta Semana Santa muy intensamente, no solo por su nombramiento, también por el de su hijo, que será el abanderado de los Armaos en su 125 aniversario. Y me siento muy honrado desde que esta mañana me lo ha dicho el alcalde. Muy agradecido a los grupos políticos, porque la verdad es que nada más que veo palabras de cariño. Y es que este es un nombramiento único y sin duda responde a la tradición de la Semana Santa oriolana. La procesión del santo entierro es la más singular. Se celebra de día y la abre el caballero cubierto portando el pendón negro y la chistera. Y cuenta con la diablesa, un trono de Nicolás de Busi. La particularidad de esta procesión es que el caballero cubierto es el único que puede permanecer con sombrero dentro de la catedral, atravesándola de puerta a puerta ataviado con chistera y chaqué. Este honor se concede a una persona que ha luchado por los intereses de Orihuela y de su Semana Santa, como Tomás Saez. I ara anem cap a Segor perquè la localitat rendeix homenatge a la que va ser la seua primera alcaldessa. Olga Raro serà reconeguda amb la designació d'una via pública, un jardí o un paratge del municipi amb el seu nom. Coincidiendo con el 25 aniversario de su nombramiento, la primera alcaldesa de Segorbe, Olga Raro, será reconocida por Segorbe con la designación de una vía pública, un jardín. O un paraje del municipio con su nombre. Este reconocimiento institucional fue aprobado por unanimidad en la última sesión plenaria del Ayuntamiento de Segorbe. Olgarrero fue una mujer adelantada a su tiempo, una mujer que desde muy joven sintió la vocación de dedicarse a la política, a trabajar por los demás sin esperar nada a cambio, y a lo largo de su corta pero fructífera vida así lo hizo. Fue la primera y por el momento única mujer que ha ocupado el cargo de alcaldesa de Segorbe y lo hizo con toda la dignidad y toda la honradez de la que fue capaz, según afirmó la edil Mercedes Pérez, portavoz del Grupo Municipal Socialista en el Pleno. El Partido Popular presentó una enmienda a esta moción, solicitando también que en el momento en que el Ayuntamiento lo considere oportuno, se designe una calle con el nombre de cada alcalde de Segorbe. Enmienda que fue rechazada, pues el equipo de Gobierno consideró que este era el momento de celebrar y reconocer la singularidad de Olga Raro como alcaldesa, que supuso un antes y un después en el papel de la mujer segorbina. Fue una mujer en un mundo de hombres, abrió caminos, creó nuevos espacios y marcó el rumbo de la igualdad entre hombres y mujeres, según afirmó Pérez. Con la aprobación de esta moción, el Ayuntamiento se ha comprometido a reconocer institucionalmente la labor de la alcaldesa, dando nombre a una vía pública, jardín o paraje, poniendo en marcha una comisión formada por entidades ciudadanas y representantes municipales para que en un plazo de dos meses realicen una propuesta concreta. a l'alcaldia. Anem a conèixer la informació de l'oratge. Per a este dimecres tindrem el cel amb intervals nuvolosos, amb núvols mitjans i alts. Baixa probabilitat d'alguna precipitació dèbil a l'interior de Castelló. Temperatures mínimes en ascens en la meitat sud i sense canvis a la resta. Això sí, les màximes aniran en descens en el nord de Castelló. El vent bufarà de l'oest moderat a fort, amb ratxes molt fortes a l'interior de València i Castelló, que a poc a poc aniran disminuint al llarg de la vesprada. Fins així l'informatiu d'avui. Moltes gràcies per la seva atenció, molt bona nit i fins demà.